que teniu aquí a la dreta de... Beaucoup de critères que l'on ne peut pas voir directement sur la stade. Mira, parlant fa una estona amb el jurat, un cop acabat la feina, el que sí hem coincidit és que, sobretot la secció de toros, és a dir, la secció d'adults, realment es veu una consolidació, en tot cas, dels criteris de selecció que busquem. En anys anteriors, dels animals que es presentaven a concurs, sempre algun deies, doncs aquest és deficient en aquest aspecte o encara queda feina en aquest sentit. Aquest any, més o menys, la coincidència és que tots els criteris que realment ens importa destacar en la raça bruna d'Andorra es retroben en la gran majoria dels animals presentats a concurs. Per tant, aparentment, la feina de selecció sempre s'està realment consolidant. A poc guanya la raça d'Andorra o ens guanya qualitat, i perquè es fa una selecció genètica interessant d'aquests toros que reproductors, i a partir d'aquí el que estem veient que la carn d'Andorra es consolida, els parts sobretot de les vaques són molt millors, molt més naturals, hi ha menys treball perquè la raça es va millorant i adaptada al medi. La raça bruna d'Andorra és una raça molt adaptada al nostre país i per tant a poc hi ha una qualitat amb el bestiar i també amb la carn que es consumeix, i això de fet ha sigut el reconeixement que hem tingut de la IGP, que les pràctiques andorranes són reconegudes a nivell europeu. Andorra és una de les 100 IGPs que tenim a Europa i s'ha de reconèixer l'esforç d'aquest col·lectiu de ramaders d'Andorra per tenir un producte autòcton, amb identitat pròpia i de molta qualitat.